Gatets i gatetes, avui vinc amb un capítol que és més pràctic que mai, d'aquells que jo mateixa hauria necessitat quan preparava exàmens, un capítol de preguntes freqüents, les FAQ, que en anglès sona moderníssim, però en realitat vol dir les coses que sempre ens preguntem i que sempre ens fan dubtar. Però abans, deixeu-me fer-vos una confessió. A mi m'agrada molt la fotografia. M'agrada perquè és una manera de mirar el món. Una llum determinada, una ombra en una paret, una finestra mig oberta, una flor que s'estira i tu saps que allí hi ha una escena. Hi ha gent que té ull i això és una meravella, perquè l'ull no es pot fingir. L'ull és instint, és sensibilitat, és gust. Però també vos dic una cosa, per més ull que tingues, si no coneixes la tècnica, la foto pot eixir malament igual. Per exemple, tu pots veure una escena preciosa al capvespre, amb una llum suau, d'aquelles que fan plorar, i si no controles l'ISO i la velocitat, la foto et pot eixir fosca, moguda o cremada. I et quedes encara de «Però si jo ho veia tan bonic!» I així arriba la revelació. La realitat pot ser preciosa, però la càmera té regles. I si no jugues amb les regles, no ix. Mira, t'ho poso claríssim amb 3 exemples. Exemple 1. Si tens una velocitat massa baixa i el subjecte es mou, la foto ix moguda. Exemple 2. Si no obris prou el diafragma o no ajustes l'ISO, la foto ix fosca. I 3. Si tens un paisatge brutal i ho poses tot al centre, sense aire, sense composició, la foto perd força. I això és el que jo veig cada any en els exàmens. Gent que té nivell, gent que sap, gent que parla bé, però que fa la foto moguda. Perquè en els exàmens no n'hi ha prou amb saber valencià. Has de saber-lo funcionar dins d'un format, dins d'un temps, dins d'un tipus de prova. I ara ve el símil que més m'agrada. El teu valencià és el teu ull, però l'examen és la càmera. I el tribunal no et pregunta només si tens ull. El tribunal et pregunta, saps usar la càmera? Perquè pots tindre el millor ull del món i suspendre, sí. T'equivoques d'enquadrament, un text desordenat, ajustes malament la llum, no respectes temps i estructura i, sobretot, si no enfoques. No respons exactament al que et demanen. I això últim és fonamental. Hi ha gent que escriu molt bé, però no enfoca. I si no enfoques, la foto no val. En l'examen passa igual. I així és on entra una cosa que molta gent no sap. Hi ha càmeres distintes. L'Escola Oficial d'Idiomes i la SEOCOVA no són la mateixa càmera. Fan fotos, sí, però el mode i els botons són diferents. L'EOI és una càmera que et premia sobretot la composició, estructura clara, connectors ben triats, discurs ordenat, registre adequat. És com si l'EOI et diguera a veure si saps enquadrar bé. La SEOCOVA, en canvi, és una càmera molt més tècnica. Allí el tribunal et posa les opcions com si foren 3 fotos paregudes i només una és nítida. La SEOCOVA et premia precisió lèxica, comprensió profunda, inferència, el que es pot deduir sense inventar, i matís. I per això, allí moltes vegades penses «Però si les 3 semblen bones!» Clar, perquè només una està ben enfocada del tot. Això és importantíssim, gatets. Pots saber valencià i fallar, perquè no coneixes com funciona la càmera. I això és el que solucionarem avui amb les FAQ. FAQ 1. Quantes paraules he d'escriure? Aquesta és la reina de les preguntes i la resposta és respecta el marge, perquè la llargària és control i el tribunal vol veure control. Un text massa llarg no és millor i un text curt moltes vegades és incomplet.
La clau no és escriure molt, és escriure organitzat. I per això necessites paràgrafs en funció, que cada paràgraf haja de tindre una missió. Per exemple, un paràgraf per a introduir el tema i dir la teua posició. Un altre per a donar un argument amb un exemple. Un altre per a matisar o contraposar. I un final que tanque, que deixe clar què defenses. Per què és tan important el final, l'acabament? Molts alumnes no suspenen per faltes, suspenen perquè no tanquen correctament. Imaginem un final típic dolent. I això és tot. Punt. Això fa sensació de m'he cansat, he acabat com he pogut. Un final bo. En definitiva, cal regular aquesta situació perquè afecta la qualitat de vida de la ciutadania. Un final molt bo. En definitiva, si no s'adopten mesures valentes, especialment en matèries de regulació i educació, el problema es cronificarà i la convivència social se'n ressentirà. Aleshores, hem de tenir en compte que el final és la signatura del teu text. Et deixo una fórmula que, si vols, pots repetir en els teus textos. Escrivim 4 paràgrafs. El primer, la tesi. El segon, argument més exemple. El tercer, argument més matís. I el quart, la conclusió. I afegim una mini-norma. Mínim un connector entre paràgrafs. En primer lloc, a més, en definitiva, i hi ha una llista molt llarga per a triar correctament. Passem a la FAQ número 2. Què és el que més penalitza un tribunal en l'escrit? Ai, gatets i gatetes, ací vos he de dir clar i sense dramatisme, però amb sinceritat, que el que més penalitza no és una falta puntual. El que més penalitza és que el tribunal acabi el teu text i pense, d'acord, però això no era el que jo havia demanat. I és així on molta gent cau, perquè una cosa és escriure en valencià i una altra cosa és fer l'examen com toca. I això té un nom, adequació. L'adequació és respondre com toca, no respondre a alguna cosa. I quan dic com toca, vull dir quin tipus de text és, a qui va dirigit, quin to necessita i amb quin objectiu l'escrius. Mira, l'enunciat és com un contracte. Si no el compleixes, el tribunal no et pot valorar com cal. Per exemple, si et demanen una carta formal de reclamació, el tribunal espera una carta amb salutació formal, amb explicació del problema, amb una petició clara i amb un tancament. Però què fa molta gent? Escriu un text d'opinió general del tipus «crec que això és injust», «la societat està fatal», i encara que estiga ben escrit, el tribunal no veu una carta, veu un altre gènere, i això resta molt. Un altre exemple. Si et demanen un article d'opinió, el tribunal vol un text com de diari, títol, si pot ser, posició clara, arguments, exemples i un final contundent. Però si tu comences amb «per la present, m'adrece a vostès», això ja no és un article, és una carta. I tornem a fallar l'adequació. I n'hi ha un altre que és clàssic. Quan et demanen una proposta o un informe breu, el tribunal vol mesures concretes com es proposa, convindria, seria recomanable, i molta gent fa una queixa eterna. I sí, tens raó, però no estàs proposant, estàs queixant-te, i això baixa nota. I ara ve una altra trampa importantíssima, el registre, perquè tu pots haver encertat el gènere, però si el to no toca, també penalitza. Exemple, en una tasca formal, posar «estic supercabrejada» fa que el tribunal no et veja de C1 o C2, et veu més juvenil, més improvisat. En canvi, en registre formal hauríem de dir coses com «em resulta inacceptable», «considere inadequat», «sol·licite una solució». I així, la clau, i això és el que vull que t'emportes, és aquesta. Abans d'escriure, para 20 segons i fes-te 3 preguntes. La primera, quin gènere és?
carta, article, proposta. Segona, quin registre em demanen? Formal o semiformal? Tercera, quin objectiu té el text? Reclamar, convèncer, proposar? I després, esquema ràpid, tesi, 2 idees i final. Perquè l'examen no premia qui escriu més, premia qui escriu exactament el que toca, amb control i estructura. I te ho dic amb tota la tranquil·litat del món. Quan controles això, la nota puja molt ràpid. FAQ 3. Quants connectors he d'utilitzar? Ui, els connectors no són decoració, són direcció. No es posen per a sonar fins, sinó per a guiar el lector. Per això m'agrada dir-ho així. No és un arbre de Nadal. El text no necessita boles brillants, necessita connectors que facin un bon treball. I què vol dir connectors que facin un bon treball? Que cada connector ha de tindre una funció real. En C1, C2, el tribunal vol veure que tu saps ordenar idees. En primer lloc, en segon lloc, finalment, afegir informació. A més, així mateix, igualment, contraposar amb coherència. Tanmateix, en canvi, no obstant això, tot i això, expressar conseqüència. Per tant, en conseqüència, així doncs, o matís i concessió, això és C2 total, tot i que, malgrat que, si bé, encara que. Si pots eliminar el connector i el text continua igual, és que el connector sobra. FAQ 4. Per què falla en la Siakova si jo entenc el text? Perquè en la Siakova no et pregunten si entens el tema, et pregunten si saps distingir el matís exacte amb què el text ho diu. És a dir, no volen comprensió general, volen comprensió fina, exactitud, prudència, inferència controlada. En la Siakova, entendre és el mínim, discriminar és el que dona punts. I per què tanta gent cau? Perquè les opcions estan fetes així. Una opció és massa forta, exagera, una opció és massa vaga, diu poc, i una opció és exacta, encaixa al mil·límetre. El problema és que les tres sonen bé. Per això tu penses, és que les tres podrien ser. Exacte, però només una és fidel al text. Els matisos ho canvien tot. Verbs que exageren i solen ser incorrectes. Garanteix, assegura, demostra, prova, afirma, certifica, sempre, mai, tothom, ningú. Si el text no és absolut, aquestes paraules solen ser trampa. Verbs més prudents, els bons, sovint correctes, podríem dir, pot, podria, sembla, indica, suggereix, apunta, planteja, probablement, en part, en general, sovint. Si el text és prudent, la resposta també ho ha de ser. Recordeu. FAQ 5. Què faig si em quedo en blanc? Ai, gatets i gatetes, abans que res, si et quedes en blanc, respirar. Quedar-se en blanc no vol dir que no tingues nivell. Vol dir que estàs nerviós, i això és normal. El problema no és quedar-se en blanc. El problema és entrar en pànic i començar a improvisar sense control. I per això jo sempre dic, uau, necessitem un pla d'emergència. Un pla que pugues aplicar encara que estigues tremolant. El teu pla és aquest. Tesi, argument, exemple, conclusió. No cal que siga brillant, cal que siga complet i coherent. Mira, te ho explique. Primer, la tesi. Una frase clara. Què defenses? Què vols dir? Segon, un argument, una raó, senzilleta, una sola. Tercer, un exemple, perquè l'exemple dona veritat al teu discurs i així pots usar una experiència personal, una situació quotidiana o un cas general. I quart, conclusió, un final curt que tanque i que torne a la tesi. Amb això ja tens un text o una intervenció acceptable i això, en examen, salva punts. I ara ve la part màgica. Quan comences amb aquest esquema, moltes vegades el cervell torna perquè el pànic baixa quan hi ha estructura. I, per si encara et falta aire, tens 3 connectors de rescat, que són com dir-li al cervell
Tranquil, estic ordenant. Connector 1. En aquest sentit, i així continues amb l'argument o el matís. Connector 2. Dit d'una altra manera i reformules una idea sense repetir literalment. Connector 3. El que vull dir és que... I així recuperes el fil i tornes a la tesi. I t'he de dir una cosa. El tribunal no penalitza que t'ho prengues amb calma. Al contrari, el que penalitza és la desorganització. Així que, si et quedes en blanc, pla d'emergència, 4 passos i un connector de rescat. I endavant! I aquesta resposta ens porta a la FAC 6. En oral, què valoren? Ai, gatets i gatetes, en l'oral no busquen un robot perfecte, busquen una persona que sàpia comunicar amb nivell, ordre, control i naturalitat. El que més valoren és que sàpies cap on vas, que no divagues, que no et perdes. Per això, un oral de C1 o C2 ha de tindre 3 coses. Primera, estructura. Introducció curta amb la teua posició, 2 idees ben explicades i un tancament final. Segona, naturalitat controlada. Parlar amb fluïdesa, però sense córrer, amb frases clares, sense embolics. Tercera, interacció real, en la conversa. Escoltar, respondre, matisar i reprendre el fil amb educació. I una cosa importantíssima, el tribunal prefereix 1000 vegades un discurs senzill i ben ordenat que un discurs brillant però caòtic. Així que recorda, no recitar, sinó parlar bé. Parlar com una persona competent, que domina la llengua i domina el tema. Ai, gatets i gatetes, i fins ací el capítol d'avui, que sí que ha sigut intens, veritat? Si et quedes amb una sola idea, que siga aquesta. El valencià és el teu ull, però l'examen és la càmera. I quan controles les 2 coses, la foto és nítida, preciosa i amb nivell. Tens totes les FAC escrites al blog, per si vols tornar-hi tranquil·lament. Així que no ho oblideu, seguiu miolant en valencià!